Titulars al darrer minut de partit que val un important punt a domicili. Quadres ha estat l'encarregat de decidir el maig al minut 90, en un excel·lent llançament de falta que es traduïa en l'empat a 1 final contra el Manlleu. El partit ha començat amb un Manlleu molt intens que des del xiulet inicial ha pressionat el Cerdanyola i s'ha fet amb el domini de l'esfèrica. Un domini que s'ha traduït amb un gol matiner, al minut 13, quan el Matell rebia una pilota a la frontal de l'àrea, s'inventava una passada xut que acabava rematant Fran Pérez i entrant per entremig de les cames de Coca fins al fons de la porteria visitant. Era l'1-0, un gol que ha deixat desconcertats els verd i blancs durant uns minuts. Un desconcert que es traduïa en errors i imprecisions. Però a partir de l'equador de la primera part, el Cerdanyola Futbol Club s'ha centrat i ha començat a tenir més ocasions. Tot i això, els visitants no acabaven de definir les jugades. Quim gaudia d'una doble oportunitat al 23 que marxava tocant el pal. Silver ho intentava al 31, trencant el fora de joc amb un xut que li quedava curt. I a la següent jugada arribava l'ocasió més clara pel Cerdanyola, en un xut de Dani Romero que disparava massa creuat quan estava sol davant Barragán. Els darrers 5 minuts ha tornat a tenir-la al Manlleu, primer en un dispar de Pol Coll i després de falta. I així s'arribava a la mitja part. El segon temps ha estat d'anades i vingudes, on un dels protagonistes ha estat la forta pluja que queia sobre el municipal de Manlleu. Tots dos equips han sortit més intensos i el joc s'ha igualat, però no es traduïa en ocasions de gol. Els verd i blancs ho intentaven a pilota parada, mentre que el Manlleu ha tingut una clara ocasió al 75 per ampliar distàncies al marcador, en un error defensiu dels verd i blancs que ha fet sortir Coca i Martí Soler rebia sol per banda dreta, una esfèrica llesta per entrar a porteria. Però Francis ha estat més ràpid i ha interceptat la jugada, evitant el 2-0. Als darrers instants de partit, tots els conjunts buscaven anotar. A falta de 5 minuts, Silver disparava un potent xut que Barragán aconseguia enviar a córner. I al 44, quan semblava que tot estava dat i beneït, Quim queia a la frontal de l'àrea provocant una perillosa falta a favor del Cerdanyola Futbol Club. Una falta que Quadres s'ha encarregat de disparar de manera excel·lent, enviant l'esfèrica al fons de la porteria del Manlleu pel pal curt. Era l'1-1 definitiu. Pas a pas, el Cerdanyola Futbol Club camina per aquest segon any a tercera divisió, a l'espera de la primera victòria, que podria arribar el proper diumenge a casa contra el Martinenc.